Mira la càmera, Lluís. Què, com va el dia? Bé, falta l'esmorzar per això, Que hem de començar, aviam, fa molta boira. Ya vaya el vigilante del bosque. És un dia de boira avui. I amb quina d'allò el fa sortir, per entendre això. Marxar la boira. Ja ha marxat la boira. Marxa la boira, però també han marxat els ocells. Ara. D'aquí segur que hi ha pitats. Tenim tot el d'allò d'això d'aquí d'allà. Però mira, les cadenes estan més allà, on tenen els cavalls, Però vull dir, per criar els pinsans. Ah, sí, Això d'aquí que l'il·lusió. Què dius? Que falta la cansalada, tio, que està aquí. Ja l'han filmada, Ja l'heu filmat, la cansalada? Sí. Vale. 30. Vaig jo per aquell? Sí. Veig que cada vegada hi ha més boira, tio. Un parell de pinsans portem. Si marxa la boira n'agafarem més.